estava en mans de les indústries col·lectivitzades i el que van fer és establir uns sistemes de sanitat i seguretat social perquè tota la gent d'alguna forma tinguera cobertes les seues necessitats. En la majoria de col·lectivitats se parla inclús de dir agarrem i la gent que estiga preparada per poder estudiar li se pagaran beques per part de la col·lectivització perquè puga estudiar i puga arribar a més. Les necessitats de la col·lectivització s'intentaven cobrir totes. I per un altre costat, n'hi ha que tenir en compte que no era, en molts casos, una economia totalment col·lectivitzada, sinó que a molta gent que formava part de la col·lectivitat li se deixava poder tindre i poder criar en casa animals domèstics, conills, gallines, tal. I aquests conills i gallines es podien vendre, sempre i quan la col·lectivitat no es necessitara, perquè si no es quedava antes la col·lectivitat es pagava el que tenia, perquè això sí que li se deixava fer al col·lectivista. I si no, se podia vendre fora. Però sempre se deia que part dels diners que se tragueren i tal anaven a formar part de la col·lectivitat. Per una altra part, a més del jornal que se podia guanyar en la col·lectivitat o que se poguera tenir en la col·lectivitat, si n'hi havia una persona que estiguera col·lectivitzada, que tenia un treball fora, podia fer aquest treball fora, però entonces no recibia ninguna remuneració per part de la col·lectivitat. O, en cas contrari, el que feia era entregar aquest salari a la col·lectivitat i entonces recibia el mateix que per part de la col·lectivitat. Estem parlant d'un sistema racional, jo crec que molt racional, complex, però que estaven desenvolupant gent normal, del carrer, com uns i com altres, que no feia falta ser un gran tècnic per portar endavant tot això. Però per què no feia falta ser un gran tècnic? Perquè ells estaven fent el que havien fet tota la vida, treballar la terra, intentar fer produir les fàbriques, intentar portar endavant els serveis. N'hi ha dos tipus de col·lectivisme diferents, això sí. Això en un moment determinat ho expressa Fàbregas, que va ser conseller d'Economia de la Generalitat en 1936 i que va tindre un gran protagonisme en el que és el decret de col·lectivitzacions de Catalunya. Fàbregas en 1936 s'afilia també a la CNT, anteriorment no era de la CNT. Però Fàbregas està recollit en un llibre de Castells que parla sobre el tema de les col·lectivitzacions. Diu: el col·lectivisme inspirat en les teories anarquistes és el sistema econòmic socialista dels temps moderns que consisteix en fer de la propietat col·lectiva tots els elements de la producció, distribuint la riquesa social entre els treballadors a proporció del treball que realitzen o bé del servei que presten. Quedeu-vos bé les definicions perquè el matís és xicotet però és important. Diu: el col·lectivisme inspirat en les teories llibertàries, en canvi, és un sistema econòmic social que consisteix en fer de la propietat col·lectiva tots els elements de la producció, distribuint els beneficis de la riquesa social tenint en compte les necessitats individuals de cada un i no la seva capacitat de treball intel·lectual o manual. Veieu on està la diferència? És l'última línia, però en un el que se remunera d'alguna forma és el que ell aporta al treball a la col·lectivitat, en altre el que se tenen en compte són les necessitats que té la persona o que té la societat en aquest moment. No tenint en compte la seva capacitat intel·lectual, sinó tenint en compte un aspecte diferent. Jo al parlar de les idees anarquistes aplicades a tot això no he parlat mai d'ideologia, he parlat més d'un sistema de vida. I és el que intenten aplicar en aquesta sèrie de qüestions. Hem parlat de les col·lectivitzacions agràries sobretot, però en la indústria també se dona aquest tema. Podem parlar de les col·lectivitzacions en Catalunya, que és el que se coneix sobretot, però en Castelló també n'hi van haver. Encara que Castelló era una zona poc industrialitzada i tota la història, però també n'hi van haver. Sobretot, encaminades a lo que era l'economia de guerra i a lo que podia ser d'alguna forma el fer material per a mantenir la guerra. Així se van col·lectivitzar sobretot el que eren els tallers de carrosseries. Entonces se feien ambulàncies,
d'alguna forma blindats, xicotets, per a bastir els fronts de guerra. Se van col·lectivitzar també el que eren totes les empreses de lejía que n'hi havia en Castelló. Les tendes i les empreses de cristal·leria també se van col·lectivitzar. Se van col·lectivitzar en llocs les panaderies. Un cas paradigmàtic de tota aquesta història és la col·lectivització que se dona en la zona de l'Alt Maestrat, en Vinaròs i en la zona de Benicarló i Penyíscola, que és la col·lectivització de la gent de la mar, que pràcticament no se parla en ningú lloc, és una cosa com si el camp ja existís poquet, els mariners no han existit mai en la vida, és una cosa que no se té mai en compte. Doncs bé, simplement un xicoteig a punt sobre aquesta història. Un xicoteig a punts perquè també se donen en la col·lectivització de la qüestió agrària en la zona de la Plana. Sobretot en el que seria el que se coneix per tot el que va ser l'economia de transformació, de comercialització de la taronja. D'alguna forma en la pesca se dona el mateix. Se dona el mateix en el cas dels empresaris. Dic per a que feu el fil. Què se fa en la zona de Vinaròs i Benicarló i Penyíscola, en tota la zona del Maestrat? El que se fa és posar totes les barques en comú i col·lectivitzar tot el que era la indústria pesquera. D'alguna forma, això se feia en conjunt en tot el que era el sindicat de la indústria pesquera de Tramuntana, que era el que controlaria tot el sindicat de pesca des de Barcelona fins més avall. El que se va fer era no deixar al marge de la col·lectivització a el que eren els patronos dels barcos anteriors. I n'hi ha un diari que se feia en la zona, se feia en Vinaròs en un principi, després acaba sent òrgano provincial de la CNT, que era Agitació, que parla de com se fa aquest procés de col·lectivització, i allí s'explica. I el que està explicant el procés col·lectivitzat diu és que nosaltres no volíem convertir-nos en el mateix que eren els patrons anteriorment. I clar, nosaltres el que no podíem fer és agarrar els patrons i dir vosaltres no participeu en aquest sistema. Si ells estan disposats a cobrar el mateix que cobra la gent que va a la pesca i a produir, nosaltres no tenim ningú problema que els patrons entren a formar part de la col·lectivització i que estiguin col·lectivitzats igual com els altres. És el mateix que se dona en la comercialització de la taronja. Efectivament, van haver patrons que van ser passats per les armes, però van haver altres que van entrar dins del procés col·lectivitzador i van entrar a formar part de la comercialització de la taronja a través de lo que era el Consell Levantí d'Exportació Agrària, unificat d'exportació agrària, que en cada poble tenia les seues representacions a través dels comitès locals unificats d'exportació frutera. Entonces, en aquests consells econòmics locals, en aquests consells de comercialització, el que se va fer és dir, bueno, per què serveixen els comerciants de taronja? Per facturar. Entonces es va agarrar i el que va voler formar part se va posar, sobretot a les estacions de tren, a ser facturadors de la taronja. Entonces, i la gent va entrar a través de la UGT, a través de la CNT. Alguns d'ells van poder cobrar després en l'època de Franco perquè s'havien presentat en aquesta etapa. No és conya, O sigui, en el moment que UF entrava i firmava com que havia sigut treballador d'un lloc, tenia dret a tindre cotitzacions i a poder cobrar. Bueno, doncs, com no eren tan estrictes com ara, que ara ens demanen no sé quants anys de cotització per poder cobrar i tal, ni si hagués cotitzat els últims 8, ni històries ni patatim, doncs resulta que el que tenia apuntats 6 mesos, 10 mesos o tal, després tenia dret a percibir la jubilació. Doncs bueno, se posa a facturar en les mateixes condicions, 10 pessetes, igual com tot el món.
El mateix que passava en la pesca. En la pesca què passa? Que se posa això en marxa i la producció pesquera es comença, o sigui, la producció pesquera no és que es comença a augmentar, és que els beneficis que es comencen a treure són majors que els que se treien anteriorment. De tal forma que se arriba a poder abastir les zones de l'interior, com podien ser els fronts de Madrid i tal, en el peix que se traia en aquestes zones. El mateix que passa en la taronja. A través del CUBEA, sobretot, el que s'aconseguís és comercialitzar la taronja a l'exterior i les divises que venien no se repartien ni entre col·lectivitats ni col·lectivistes ni tal, sinó que anaven directament al govern de la República perquè el govern de la República poguera fer front a la guerra que estava mantenint contra el feixisme. I això era d'alguna forma el procés. Algun exemple més? Alcoi. La indústria siderometal·lúrgica d'Alcoi. Quan es comença el procés de col·lectivització, en el moment en què se dona el cop militar, la indústria siderometal·lúrgica d'Alcoi pràcticament està quebrada, perquè resulta que els empresaris se l'han fotuda, s'han deixat a la gent, però clar, tota la gent sabia, cada un sabia el que tenia que fer dins la fàbrica. Ho posen en col·lectivitat i no tenien un gallet. Quan acaba la guerra, el 28 de març, paguen a l'Hacienda Pública, com a impost fiscal de la indústria col·lectivitzada d'Alcoi, 1 milió de pessetes. I en caixa n'hi havia 7 milions de pessetes. Això simplement per a veure com funcionava un sistema d'economia basat en la col·lectivització. Que tenia 3 beneficis o més que anteriorment. El que passa és que anteriorment els beneficis caien en una butxaca i ara caien en mans de la col·lectivitat o en mans del conjunt de la població. Això és el que se dona pràcticament en tots els processos tecnològics. Després tenim casos on en un moment determinat on se veu que es comença a faltar sobretot el que eren les matèries primeres, que és una cosa que se dona durant el procés de guerra, cas de Burriana. Allí se col·lectivitzen, per exemple, el que és la fontaneria, hojalateria i tot això. Com faltava una cosa essencial que era el plom, perquè clar, el plom s'estava gastant per munició. Entonces, hi ha moments que no se pot treballar tot el que tocava. Llavors què fan? En vez de que només treballaren la meitat dels col·lectivitzats, se van repartir el treball que n'hi havia, van treballar tots menys hores i per lo menys tenien tots accés a un jornal. Això ens podria servir d'exemple per a les situacions de paro que n'hi ha habitualment en una societat com aquesta. Però com era, aquesta gent aplicava simplement el que se diu sentit comú en les persones. Quan no hi ha un interès de lucro, sinó que el que hi ha un interès de subsistència, el que s'intenta d'alguna forma és pal·liar i intentar fer que el sistema pugui funcionar. Acabaré simplement fent referència a una qüestió. Se dona un sistema de revolució, se dona un sistema de col·lectivització. Però el sistema econòmic que se dona no podem dir que és un sistema ni col·lectivista ni comunista total. És un sistema d'economia mixta. On hi ha la propietat privada, hi ha la propietat col·lectiva, però conviu tot. Llavors, el que n'hi ha que tindre en compte és que en un moment determinat el que s'aplicava, i torno a dir, és allò de dir què és el que pot funcionar en aquest moment, en aquest lloc. És aquest sistema. De la mateixa manera que en un moment determinat hi ha gent que evoluciona en el tema de la qüestió salarial i passa de tindre una cosa, de dir tot el món té que cobrar el mateix, a dir no, anem a aplicar un procediment per al que les famílies no se vegin discriminades unes de altres. Doncs el que s'intentava aplicar i anar canviant en les formes de funcionament que tenien perquè l'economia o el que era la subsistència de la gent poguera ser el més raonable possible. Per què se podia fer? Perquè se funcionava des de baix. Perquè l'economia, o sigui, el que era el funcionament el portaven